Ja! Ei, va Puigdemont, tu salapactar, salapactar, salapactar. He tornat, president, vaig fletxat, tot fou vent. Ha tornat, ha tornat, ha tornat, ha tornat, ha tornat, ha tornat. Ja tot tenim sostre. Em creiem ben mort, no hi ha sort, la tofa és viva. El Jesucrist que 5 anys tard ressuscita. Del soy del PP, la criptonita. Tants atacs m'ha enviat l'estat amb juristes. Que per poc juran de moc, he fet una llista. Tot signat, mil disculpes i una amnistia. I que en Pedro ens duguin esmorzar cada dia. Doncs ja s'ha tot dit, tots ho heu sentit. Sánchez toca a dir el rep aquests dits. A què esperes? Que això no és la taula d'esquerra. Sóc el teu nou relator, tu fota't, Pere! Aquí tothom vol presidir, però els pobres han de venir aquí. Doncs que es preparin per concedir que no hi ha un pacte sense mi. Perquè aquí tothom vol presidir. Junts és qui té el dret a decidir que el temps ja corre a partir d'avui i no hi ha un pacte sense mi. Els diaris, tots són precs i pregàries, tot i que hi ha uns platós amb frases ben incendiàries. Som salvadors quan ahir érem paies. Pues quan llego Puigdemont hi ha més a l'horticària. Això que parles està molt bé, Carles, però no estem fent allò que abans tan criticaves. Que cardes? No veus que és del tot diferent? Depèn de si viu Esquerra o és la nostra gent. Crec que jo capto, però em queda un dubte més. Dialogar amb l'Estat no ens converteix en botiflers? No et faig cas, na-na-na-na-na-na-na-na. Herbolí, unes engrunes, però se'ls ho sumen. Elles glòries que són del passat, com comen. Que la jugada mestra era aquesta. O claudiquen, o Junts no s'hi presta. I la dreta muntarà una bona festa. Què más queréis tenir? Un referèndum vinculat pel país. Impossible, jo me voy d'aquí. Eleccions, mossens, m'ho sembla a mi. Aquí tothom vol presidir, però els pobres han de venir aquí. Doncs que es preparin per concedir que no hi haurà pacte sense mi. Perquè aquí tothom vol presidir. Junts és qui té el dret a decidir. Doncs que es deixi ja coi de perseguir o no hi haurà pacte sense mi. Na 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 na. Na, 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 na. Escolta, Carles, i si no ens donen tot el que hem demanat, què passarà? Doncs cridem eleccions. Ah, ja, ja. I si anem a eleccions i deixem de ser decisius, què passarà? Vols fer favor de callar i conduir? Sí, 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 sí.